Tres quarts, menys cinc minuts d'onze del matí, i sí, el safareig del senyor Reventós, amb modus també, Festa Major. Bon dia. Bon dia, altra mare, bon dia, bon dia. Què tal estàs? El traje aquest m'apreta una mica. Estàs molt mudat, vols canviar-te? Sí. Vols treure... La jaqueta me la puc treure? Almenys treu-te la... Sí, però em descordo perquè jo no estic acostumat a portar el botó. Aquest llaç, la pajarita que diuen... M'està estranyant una mica el... Home, jo t'ho dic perquè et veig molt vermell. Potser t'apreta una mica. Vermell, normalment ho estic, però jo noto per a dintre que l'aire no circula com hauria de córrer. Ja, doncs no estem nosaltres en moments com per fer el boca a boca a ningú. No per res, sinó perquè... Si és necessari, sí, entenc. Sí, home, sempre que sigui necessari, sí, treu-te, va, descorda. Descordo, ja està, ara. Ai, perdó, cargols. Veus com no estàs tan vermell, ara? És veritat, mira, ara nota com la sang i l'aire... Bueno, i tot això per què? Perquè vens mudat de Festa Major. Clar, perquè vinc mudat de Festa Major i, bueno, porto el meu pregó de Festa Major. Què dius ara? Sí, a veure, jo no sóc la Raquel Gu, però jo crec que també pinto una mica, no? Home, perquè... i tant que pinta. Sí, bueno, no pintes com ella. No. Entenem, no, perquè ella dibuixa molt bé. Sí, sí. Però ara, saps què em sorprèn? No, sí. Està molt bé, eh? A veure, aquí tothom s'apunta a fer el pregó. És a dir, el nano aquest matí ha fet un pregó. Bueno. Sí, que ja ens té acostumades i acostumats, eh? Tu ara, pregó. No, que ens està molt bé, perquè això és una micro. Això de la República Setmana és una micro festa major dins de la gran festa major. Clar. Ja ens està bé. Va, tu fes el pregó. El pregó, comença a fer el pregó. Vols alguna música o alguna cosa? Unes gralles, jo crec. O alguna cosa així, no? O sigui... O el que sigui, jo... T'agradaria una mica de gralles d'aquestes de... Sí. Sí? Sí, o alguna cosa semblant, o una cosa que diguis. Sí, ho tenim, mira, sí. Això, aquesta música que posarem, fa de festa major. Va. Però si no són gralles, també. Mira, perfecte. Això és molt escaient. Perfecte. Això és molt escaient. Va, escolteu. Vinga. El pregó del senyor Reventós. Estimats sambollans i sambollanes, Sant Boi per mi s'ha convertit en la meva segona llar. Jo sé que si un dia perdo les claus del meu pis, podria venir a qualsevol casa de qualsevol sambollà o sambollana a aixoplugar-me fins que el manyà acabi la seva feina. Potser no tant, no? A veure, és maco, però... Sí, però... M'he passat una mica, potser, no? És un pregó una mica gorron. Sí, No, de bon rotllo. Tira. Fes d'estimar. Malgrat que no tot han sigut coses bones, perquè un dia un supermercat d'aquí de Sant Boi em van confondre amb un lladre i no em van deixar entrar amb la meva motxilla, això, jo sempre, i quan dic sempre... És sempre... Sempre! Sempre portaré Sant Boi al meu cor! Oh! Visca el Baix Llobregat! Visca Sant Boi! Visca! Visca la Festa Major! Molt bé! Visca! Fantàstic! Sí, no, ara amb... semblava més dir que ara ell farà una mica com els castellets i pujar, faràs d'enxaneta tu i... Jo d'esperit sempre he sigut enxaneta, però la genètica no m'ha ajudat. No, però ho dic perquè, no ho sé, escau, no?, també, això de les enxanetes, els gegants i tot això. No ho hem provat mai. Podríem muntar una colla castellera aquí a la República? Sí, home, i tant, clar que sí. I, no sé, ja ens ho fem a sorts, allò de veure qui és l'enxaneta. Jo demano una enxaneta, però bueno, ja veurem. Bueno, què més? Jo crec que com a regal de Festa Major us porto la meva, diguem, jo avui m'he fet periodista professional. Ah, sí? Avui he fet un treball, porto tota la setmana fent un treball d'investigació sobre un tema que ha succeït a la veïna i amistosa ciutat de Sabadell. Sí. En concret, al Parc de Catalunya de Sabadell. Sí. I en concret, amb un succés que ha succeït, valgui la redundància, al llac del Parc de Catalunya. Ah, carai. Començo amb l'exposició. El passat 4 d'abril es va informar que l'Ajuntament de Sabadell es disposava a buidar el llac del Parc de Catalunya degut al decret d'emergència per sequera de la Generalitat que impedia reomplir-lo i també per evitar que l'aigua que s'estava quedant estancada provoqués problemes de salubritat. Mm. Molt bé. Amb aquest llac hi ha molts ànecs. Sí, i sí. Des de que es va rebre aquesta notícia es va crear un moviment veïnal importantíssim a la ciutat de Sabadell centralitzat amb el compte de TikTok
@ajudapatosensabadell, on es va centralitzar, com deia, totes les informacions juntament amb publicacions al grup de Facebook de Sabadell, i que ara vaig a passar a revisar, perquè realment aquesta ha sigut la història d'un èxit del moviment veïnal de Sabadell. Mare de Déu. En el moment que surt la notícia al Facebook, comencen a sortir les primeres queixes. Aurora diu: algo que tenía Sabadell bonito y lo han desgraciado. El ser humano no tenemos remedio. Donde metemos las manos es para destruirlo, no? Com dient, escolta, és que l'ésser humà, allà on fot la pota, mai millor dit. Sí, això passa. Això sí, passa. Per exemple, a Montserrat, no? Li diu: qué pena, no entiendo nada, tienes toda la razón, Aurora. Somos el peor animal que existe, no? Com dient, escolta, és que des del rogo a l'ésser humà... Tot això pels ànecs, eh? I, atenció, perquè, clar, ja no, el problema no és aquest. És a dir, en el moment que van treure l'aigua, s'han vist imatges de famílies d'ànecs corrent pels vols dels llacs, pels carrers, entre cotxes, les mares ànecs i els petits aneguets darrere. Ai, clar, sí. Òbviament, entenc... M'imagino, l'escena, sí, i és entranyable, sí, com a mínim. Bueno, entranyable i a la vegada perillosa, no? No, entranyablement... vaja. Familiar. Digue-li com vulguis. Familiar. Sí. Però, clar, el problema dels ànecs no s'ha centrat únicament en això, sinó que fins i tot va haver-hi un atac d'un gos a un ànec. És a dir... Un gos va atacar un ànec. Perdó, no. És a dir, el titular posa: almenys havia un ànec mort per al suposat atac d'un gos. És a dir, és suposat. No se sap segur si va passar, però es veu que va haver-hi... va anar bueno, entenc, no sé quina policia, no sé si la policia del local d'allà, els Mossos, no sé. A saber. Van fer una investigació i s'ha quedat amb un suposat atac. Clar, què passa, no? Doncs aleshores, malgrat, hem de tenir en compte que des del primer dia, l'alcaldessa de Sabadell, sí, Marta Ferrés, ja va fer un comunicat a xarxes on ella va explicar el que succeïa. Anem a escoltar-la, sisplau. Va, escoltem aquest tall. En primer lloc, hem hagut de buidar el llac, no perquè vulguem, jo no vull buidar el llac, sinó perquè el decret de sequera de la Generalitat ens obliga a fer-ho. Sobre el tema dels ànecs, jo sé que és un dels altres temes que us preocupa moltíssim. Ara aquesta part d'animals salvatges doncs ja s'han traslladat, i ara el que hem demanat és com hem de procedir amb els que no han marxat. Entranyable, deixa-m'ho dir, i a més, sembla un mig documental d'aquests que diu: apropem-nos a la natura, sí, escolteu bé, respecteu, que ens hi va totes i a tots. Una mica és aquest el missatge. Pensa que jo he retallat el missatge, però la música i tot era la música original que escoltava al missatge de Twitter, eh? Sí, què dius? Únicament he retallat perquè era un minut i mig parlant. Estic xulo. Malgrat les explicacions de l'alcaldessa, a Facebook continuen les crítiques. Per exemple, un Trump Brian diu: con todo lo que ha llovido estas semanas, sí, y siguen con las excusas de la sequía. Perdó per lo que deia ara, sí, ara, però diu: sequía mis cojones, és el que diu. Què dius ara? Sí. I diu: tenemos que salir a manifestarnos si queremos que el par de Cataluña sea como siempre ha sido, que era una de las cosas más bonitas que tenía Sabadell, por no decir que era la única. No, home, no. Això ara hi ha molta gent que es pot sentir ofesa. A veure, Sabadell té moltes coses, maques, a part del llac. Calla que no sigui un activista de Terrassa. Espera. Saps què vull dir? Sí. Ja saps per on vaig. Sí, ja sé per on vaig. Sí, espera. Per exemple, Cristina diu: alcaldessa, los patos, ¿qué? No? Diu, ¿qué pasa con los patos? Si no te ves con fuerzas, pide ayuda o lárgate. Pero Sabadell somos corazón, no política. Carai. Fins i tot es va obrir, Amadeu, la cosa anava sèria, perquè es va obrir una petició a Change.org. Què dius ara? Titulada: permitir el llenado del estanque de patos de Sabadell con agua freática, eh? No qualsevol aigua, No. Aigua freàtica. Bueno, als ànecs li agrada més, no?, la freàtica. Tu a l'ànec dona-li aigua. H2O li agrada. Sí. És el que li agrada. Però són una mica marranots, no? Digue-li. Ja, perquè com s'adapten a el que hi ha. Ja. Yeah. Tingues en compte, la petició demanava 500 signatures i vaig entrar ahir, que ja havia passat tot, i hi havia 328, eh? Ho deixo aquí. També van començar a sortir a la xarxa experts. Els experts amb... Com sempre hi ha un tema, sempre surt un expert, no? Per exemple, Edgar diu: no soy experto. Bueno, ja comença dient que no soy experto, eh? Però
Pienso que no se está gestionando bien de todo lo relacionado con los patos del parque. De unido. Digo, son animales que estaban adaptados a su hábitat, el lago, y aunque era sano o no, les gustaba el pan que la gente les tiraba. Claro. Ahí había gent que anava a passar la tarda. Bueno, és que és tot una cerimònia, això d'anar donant de menjar als ànecs. Agafes el pa que tens de fa dos dies, el portes allà al llac, exacte, i llences... Exacte, no, vull dir que és tot una cerimònia, és tot un protocol, i hi ha gent que s'hi entretén molt, Jo sé que hi ha algun xaval que altre que feien punteria. Ho deixo aquí. No, només faltaria ara. La majoria els alimentava. Bueno, però espera, Mareu, que la cosa escala perquè un tal Willy Fredo tot junt. Diu, esto bien, ya pueden poner 100 alcaldes que no tienen nada de hacer, esto viene de más arriba. Ah, conta. ¿Qué vol dir de más arriba? No sé, Aurora que li contesta. Sí. Sabemos que las cabezas pensantes están más arriba. ¿Qué vol dir més arriba? La alcaldessa està primera i qui ho manega està a l'àtic, o es refereix a una possible conspiració? És que ara em fas pensar, jo no sabria dir-t'ho, Què vol dir més arriba? Compte, Compte. I com deies, Terrassa apareix, una tal Cristina, diu, la verdad, jamás pensábamos que el Parc de Catalunya era la causa de la sequía. No és aquest el problema, però Parc... Però ella hi afegeix això per anar a fer mal. I diu, impresionante, espero que Terrassa con Parc Paradise haya hecho exactamente lo mismo. Anem a fer una aclaració. Ella parla de que a Terrassa hi ha un tal Parc Paradise. Parc Paradise. Això sembla més el nom d'una discoteca. Sembla una discoteca, sí, clar. Jo dic, què és Parc Paradise? Vaig a buscar, clar, a veure. Clar. No, a Cristina no referia a una discoteca, sinó que referia al Parc de Valparaís. De Valparaís, sí. clar. I li ha posat això. Ella estava... Americanitzat, no? Una mica? Americanitzat o que estava ja en mòdul discoteca. I diu, a veure si allà també... Sí. Allà no hi ha cap problema de nova tecnologia. En principi. I, espera, perquè les localitats properes també foten cullerada. Per exemple, una tal Mònica de Cerdanyola publica una foto del riu de Senyora totalment ple d'aigua, perquè va ploure molt aquells dies. Sí, és veritat, I diu... En Cerdanyola cayó mucha agua y el río estaba con un caudal enorme, com dient, també mira l'aigua que tenim aquí, foteu-vos vosaltres que us quedeu sense aigua. Com, també deu haver una miqueta Cerdanyola i... Ja t'entenc. Pues, continua... Déu-n'hi-do, Espera, que continua la cosa, perquè el diumenge 12, o sigui, el diumenge passat, es va organitzar per xarxes una concentració amb un cartell que es veia al llac totalment sec i posava concentración. Llenemos de agua el estanque rojo, que es el lloc on acaben els ànecs. Diu, síguenos en TikTok, arroba patos en Sabadell, ¿vale? Próximo domingo, 12 de mayo, a las 11, y aquesta és l'acció que s'anava a fer. A veure. Voluntarios con garrafas de 8 litros de agua. És a dir, demanaven voluntaris que anéssim en garrafes. A omplir el llac del Parc de Catalunya. I recordem que aquest llac té una capacitat de 6 milions de litres d'aigua. Què? Sí, 6 milions de litres. S'omple amb aigua d'un pou que és tractada i filtrada per obtenir un ecosistema equilibrat. I ja poden portar, ja haurien d'haver posat garrafes de 8 litres. A veure, jo no sé, no sóc de matemàtiques, però és molt potent, i m'agrada la investigació que has fet, no? Perquè dius 6 milions de litres. 6 milions de litres. A veure, cada garrafa dius que és de quant? De 8. De 8 litres. Anem a trecar la calculadora, ja veuràs. Et dono una altra pista, és que cada persona portava dues. És a dir, es necessiten 750.000 persones... Sí. No és poca cosa. No és poca cosa. Per omplir el llac. Quanta gent viu a Sabadell? Jo crec que més o menys, no? Població de Sabadell. Exactament, ara t'ho direm, perquè ho estem... Al banc de dades, Tenim... Al banc de dades. Atenció, banc de dades, sí. A prop dels 200.000. O sigui que 200.000. Es necessitarien persones de poblacions properes, també, no? Quatre garrafes per persona també ho arregles. Bueno, sí, també. Són quatre viatges. També. O dos, si ets capaç d'un... A cada mà, una garrafa. També. O demanar al poble estimat i veí, sempre solidari amb Sabadell, que és Terrassa,
que s'hi afegeixin. Que fessin un conducte del, parc de Palais sí. al llarg de Catalunya. Sí, sí. I jo dubto que ho arreglin sí. d'aquesta manera. Pues mira, no ha sigut aquesta la solució. Pensa que hi ha gent que ja va proposar altres solucions, com fer, posar al llac piscines d'aquestes que es posen a les cases, sí, rodones, sí. perquè els ànecs, pues, posar-los allà, perquè era molt complicat omplir-los, no? És que, al final te'n dones compte, tantes baralles, tanta, sí. i al final els que pateixen més, pobrets, són els ànecs, que no diuen res. Estan allà, ells diuen, mira, jo no parlo i sou vosaltres. Sí, sí. Però atenció, sí. Amadeu, sorpresa, però el mateix dissabte, abans de la concentració, va quedar suspesa sí. perquè la Generalitat va anul·lar el decret d'emergència per sequera i, per tant, l'Ajuntament ja tenia llum verda per tornar a omplir el llac. Què dius? Sí, i això es va anunciar per xarxes. S'anul·la la concentració, s'anul·la. Malgrat això, van haver-hi irreductibles que van anar a buidar les seves garrafes d'aigua. Saps quantes persones van anar a buidar les galledes d'aigua, les garrafes d'aigua de Amadeu? Sorprenem. Cinc senyores que van fer una acció simbòlica. Anem a escoltar com buiden el parc. Anem a escoltar-ho. A veure. Mira, escoltes com cau l'aigua? Més o menys. Que són cinc senyores buidant garrafes d'aigua. Bezoya, Fontvella, de totes les marques, eh? Sí? Sí, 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 sí. Això és cert, eh? Vull dir, aquest so ha estat real, aquest eh? So, és un document real, eh? Aquí no hi ha comèdia. No hi ha comèdia. Aquest so és del vídeo on es veuen a les cinc senyores carai, buidant aquestes galledes. I finalment, el dilluns 13 per la nit, sí, una cuba de l'Ajuntament sí. de Sabadell va començar a omplir la zona del llac on estaven els ànecs, i poc a poc l'aniran reomplint, com confirma l'alcaldessa Marta Ferrer. Anem a escoltar una altra vegada. Escoltem-la. Ahir va anunciar la Generalitat de Catalunya que sortim de la fase d'emergència. Per tant, si sembla ser, doncs, com ens ha anunciat, que això es confirma, a partir de la setmana que ve, que és quan es publicarà el decret, a partir de dilluns podríem començar a reomplir el llac. O sigui... Ei, ja està fent càlculs, sí. com bona alcaldessa que és, de dir quan podrem omplir... No sé, jo continuo dient... què fan els ànecs mentrestant? Doncs ara mateix... Perquè s'estan amargant la vida. Hi havia ànecs que el dia que va ploure tant, què passa? Que on estaven els arbres, doncs van posar allà, perquè ja havia acumulació d'aigua. Però ara, vull dir, tothom tranquil, perquè els ànecs ja tornen a nadar lliurement pel molt llac. Bé. Està sempre a la conta de TikTok Ajuda con, sí senyor, ajuda sí con los Patos Sabadell, fiscalitzant l'acció de l'Ajuntament per si amigo, fa alguna cosa amigo. Que no és correcta, però tothom tranquil, els ànecs ja tornen a estar al seu lloc. Molt bé. Gràcies a la pressió popular i gràcies a l'aigua que... Bueno, escolta'm, ha estat fantàstic. Jo crec que molt escaient, sent festa major de Sant Boi, parlar dels ànecs de Sabadell. Clar. No, ho dic, no, sí. que no és ironia. No. Jo crec que és molt escaient perquè te'n dones compte que dius... És per reflexionar. Aquí estem de festa major. Ja-ja, ju-ju, gresca. Sí. Però hi ha d'altres llocs... Que tenen problemàtiques sèries. Que tenen els seus problemes. Problemàtiques sèries. I no tots els ànecs. També. No, ho dic. Sí, sí, no, ho dic. S'ha de puntualitzar. Per suposat. Escolta'm una cosa. Sí. Ràpidament. Festa major, Sant Boi. Estàs convidadíssim. Vale, doncs aquí estaré. Passaran coses. Sí. Passaran coses. Per part teva, què passarà? Ràpid. Per part meva, avui, Tresillo Comedy, a Barcelona, a les 8:30, tres còmics fantàstics, que aprofitava a veure'ls sí. ara, sí. perquè es faran famosos sí. i ja valdrà molt. I avui tenim... I avui, tu i jo on anem? A veure l'Edu Mutante. A on? Al Poliorama. Al Poliorama de Barcelona. Sí, senyor. Sí, senyor. Escolta'm, però això és a títol d'informatiu, sí, sí, sí. perquè aquí passaran coses. I tant. Concerts. Uau, a més, la Raquel Gu sí que farà sí que farà el pregó com Déu mana. Veritat, nosaltres l'hem fet aquí, bueno, tu i el nano en plan República Santboiana, eh? Sí. Però avui sí, pregó. A més, la pila de concerts a la plaça Agricultura, a la plaça de l'Ajuntament, al Ball. Escolta'm, fantàstic. Aquests dies és festa major. Us recordem que dilluns Sant Baldiri, festa grossa, fins i tot nosaltres. Mira ja has dit, eh? Però no, també en farem, de festa. Per tant, estimades i estimats, nosaltres tornarem dimarts per fer República Santboiana. Faltaria més. I això sí, desitjar-vos de tot cor que passeu una fantàstica festa major, que ho passeu molt bé, que sigueu prudents, però això sí, molta alegria i molta gresca. Sí, no? Seria això, no? El missatge seria aquest, alegria no? Alegria i gresca i xeridola. Gràcies, Reventós. A vosaltres. I a vosaltres. Això, molt bona festa major.